La Seu d'Urgell és una ciutat de muntanya pirinenca de més de 13.000 habitants, situada entre dos rius i envoltada per dos parcs naturals. Un bon punt de partida per tot el que et puguis imaginar. Des de Turisme de la Seu hem obtingut el segell de la Carta Europea de Turisme Sostenible amb el Parc Natural de l'Alt Pirineu i properament també amb el Parc Natural del Cadí-Moixeró. Aquest reconeixement ens impulsa a fer accions concretes per avançar cap a un turisme més responsable i respectuós, com l'estalvi energètic, la formació del nostre personal amb atenció personalitzada als visitants, la digitalització i promoció d'activitats i empreses que comparteixen aquests valors. Dissenyem activitats que ajuden a descobrir l'entorn més proper i oferim propostes per connectar amb la natura. Vine a conèixer-nos. A la Seu d'Urgell et trobaràs com a casa.